Bigues i Riells havia sol·licitat aquesta convocatòria del PUOSC els diners per fer l'Ajuntament i les oficines municipals en un edifici que s'unirà al centre cívic, un projecte que s'ha dotat amb 300.000 euros. A aquesta subvenció s'hi han de sumar els 400.000 euros de fons municipals. Tot i això, el projecte no es farà immediatament, ja que el seu cost és d'1,5 milions d'euros. Per tant, els diners de la subvenció serviran per fer guardiola per a aquesta obra. 300.000 euros que ens ajudaran a seguir fent una bossa per finançar el trasllat de les oficines al centre cívic, igualment poder acabar la sala polivalent on antigament havíem dit que hi havia d'anar un teatre, però que per una qüestió de dimensió doncs ho transformarem en una sala polivalent. El que sí que s'està tirant endavant és la redacció del projecte per anar dotant de serveis l'actual centre cívic. Aquí, fa un any i mig, s'hi va traslladar la sala de plens i fa mig any ho van fer les oficines d'atenció al ciutadà. I a Canovelles, com ha passat al conjunt de la comarca, en aquesta convocatòria les ajudes del PUOSC seran un 66% inferiors a les del període 2008-2012. El municipi havia presentat tres projectes destacats. Un d'ells, la renovació de la gespa artificial del camp de futbol, ha quedat fora de les subvencions. L'Ajuntament ja ha anunciat que es farà càrrec de l'obra aquest mateix estiu. Els altres dos projectes, la millora del clavegueram en un tram del carrer Molí de la Sal i la pavimentació del passeig de la Ribera, rebran en un total uns ajuts de 217.000 euros. Ara bé, la Generalitat contempla fer les obres el 2015 i el 2017, respectivament. Donat la seva urgència, l'Ajuntament vol avançar els treballs, encara que això també suposi avançar la inversió abans de rebre les ajudes de la Generalitat.